I per últim parlem de la viabilitat social. El govern municipal del Partit Popular pensa que està absolutament convençut que la gent el que més gràcia li fa és que allí es construïsca un hotel per a limitar l'ús públic, etc. Nosaltres pensem que aquesta situació social no està però ni per a som, no està aconseguida ni per a som. Ahí estan les enquestes que estan fent-se en aquest moment, ahí està la repercussió social que està tenint en aquest poble les nostres quidraes, ahí està la gent que d'alguna forma t'ho diu, uns en la boca més ampla i en la boca més xicoteta, perquè d'alguna forma és complicat pronunciar-se de cara a l'opinió pública en aquest poble sobre alguns temes, i aquest és un tema d'aixòs. I bé, això seria d'alguna forma el nostre objectiu. Per tant, què ens queda? Ens queda animar a la participació de la gent. Ens queda per contar-vos quines seran les activitats que farem. Ens queda també avisar, que no és amenaçar, que lògicament nosaltres en aquest tema, ara en juliol hem encetat la primera fase d'aquesta campanya amb l'objectiu que l'Ajuntament no aprovi aquest projecte, és a dir, no acorde, diguem que declare desert aquesta fase de licitació. Si no es produeix aquesta situació, d'alguna forma aquesta campanya continuarà, des de l'eu que sí, continuarà fins a les darreres conseqüències, i això vol dir probablement un calvari legal per a l'empresa o per al propi Ajuntament. Ja sabeu que d'alguna forma darrerament van incrementant el nombre d'abogats que tenen que fer per a salvar els pleits en els que van clavant-se, i aquest serà un pleit també. Per tant, per la nostra part, que queda un poc aquesta il·lusió que nosaltres arribarem fins al final. Bé, per últim, per això, demanar la implicació social dels grups, de les entitats i de les persones i contar-vos les iniciatives que hem fet fins ara, que han sigut per aquestes reunions en el Club d'Amics de l'UNESCO, que gentilment ens han cedit els seus locals, i a partir d'ara s'establiran, a partir de la reunió que tinguem demà, diferents taules en diferents bars d'Alcoi per aconseguir un màxim en els plecs de signatures, de recollida de signatures. Tenim un acte principal convocat per al dijous 24 de juliol a les 8:15 en la plaça d'Espanya d'Alcoi, una concentració. S'ha obert un compte corrent 2090-1100, si acaso després ho comentem, per a les persones que tinguin interès, gust i ganes de col·laborar econòmicament en aquestes campanyes, que d'alguna forma eixin de la butxaca de tots nosaltres. I s'ha obert també un blog que l'adreça és fontrojadetoig, tot seguit, fontrojadetoig.blogspot.com. Això seria d'alguna forma el conjunt d'activitats que tenim pensades per a aquest mes de juliol. Per últim, em quedaria nomenar les entitats que d'alguna forma ens han donat suport o que formen part d'esta, ja no vull dir plataforma, un mitjà de comunicació deia la Marea Verde, no sé si és Maria Verde o què, però si la paraula plataforma té que tindre connotació negativa, en el fons és un conjunt de persones i ciutadans que estem preocupats per aquest tema i que ja dic que no tenim altre objectiu sinó que impedir que aquest projecte es porti endavant.